La Micot presenta un nou protocol per combatre les agressions sexuals en espais festius. El Consell Comarcal engega una iniciativa per dinamitzar el comerç de proximitat. La Llacuna celebra l'onzena mostra de productes d'altura. El barri de la Font Vella celebra les festes del Pilar. La Mancomunitat Intermunicipal de la Conca d'Òdena, Micot, ha aprovat el nou protocol d'actuació davant les violències sexuals en espais festius. Les àrees d'igualtat dels municipis integrants de la Micot han sumat esforços per a fer front i intentar revertir una problemàtica habitual. El protocol ha de servir per donar resposta a les violències sexuals i masclismes que es viuen en contextos de festa. El projecte es va iniciar fa un any amb el suport de la Diputació de Barcelona i s'ha treballat de forma transversal entre diversos departaments dels ajuntaments de la Micot, l'Observatori Noctàmbules i la Ciutadania, a través d'una comissió participativa. El protocol s'implementarà durant les festes majors de l'any 2019 i es revisarà de forma constant per adaptar-lo a noves necessitats i situacions que puguin sorgir. Jo compro el poble. Jo compro el poble. Jo compro el poble. Jo compro la noia. Jo compro la noia. Jo compro la noia. L'àrea de promoció comarcal del Consell Comarcal ha creat la campanya Jo compro el poble, jo compro la noia. I tu, per què? L'objectiu de la campanya és dinamitzar el petit comerç en diverses poblacions de la comarca de la Noia. La vicepresidenta del Consell Comarcal, Maria Sallavera, ha explicat que fa anys que treballen de manera conjunta amb la Diputació de Barcelona en campanyes per afavorir els establiments locals. Ja fa diversos anys que el Consell Comarcal, amb el suport de la Diputació de Barcelona, està treballant en campanyes per fomentar el comerç local. I la que hem endegat ara busca, com dèiem, intentar donar el protagonisme al client, el qui va a comprar a la botiga i el per què hi va. Des del Consell i tant des dels ajuntaments i els propis comerços, pensem que més enllà de poder comprar el petit comerç, el que això fa és dinamitzar la vida social, la vida també cultural i econòmica de cada municipi. I creiem que és molt important posar l'èmfasi en això, en poder dinamitzar la vida social i, per tant, establir relacions entre comerciant i client. A través del testimoni de veïns i veïnes de diferents pobles de la comarca, la campanya vol fer veure la ciutat per què es va consumir el seu municipi i posa en valor l'existència del comerç local. Aquesta campanya, no, neix amb la voluntat de donar la veu als clients, no, de que ens expliquin el per què hem d'apostar pel petit comerç i pel comerç que tenim de proximitat. No? A partir d'aquí, doncs, es desgrana la campanya I tu per què, no? Buscar el per què dels clients a través de diferents personatges. No? Hi ha una campanya general i a partir d'aquí és una campanya pensada de degoteig. En 4 mesos anar explicant els diferents perquès amb paraules de la gent que ha participat a la campanya, doncs el seu perquè. No? La campanya de comerç ha estat realitzada per empreses de serveis a la Noia. Pep Valls, un dels creadors de la campanya, en destaca com a part positiva la llibertat que han tingut els clients que la protagonitzen per explicar els motius que els porten a comprar en comerços de proximitat. Ens sembla que la campanya explora bé aquest aspecte de socialització que fa el petit comerç per vertebrar una societat que segueixi viva i segueixi tenint per aquest motiu doncs, comerços i gent qui vagi a comprar. Ens sembla que cadascú de nosaltres s'ha de fer aquesta reflexió perquè moltes vegades som els primers en ser una mica, diguem-ne, infidels, per dir-ho d'alguna manera. La Sonata també deia una cosa que està molt bé i que és un treball que ens agrada també fer, que és que no hi havia un guió previ del que havien de dir les persones, que a vegades un no pot suposar, digues això, digues allò, sinó que han sigut ells que han expressat els motius i sobre aquests nosaltres el que hem fet és traduir-ho. Jo compro el poble, jo compro la noia estarà activa durant 4 mesos, d'octubre a gener. Els anoiencs aniran descobrint els motius dels 12 protagonistes per comprar a cadascun dels seus pobles. La Llacuna ha acollit durant tot el cap de setmana l'onzena mostra de productes d'altura, una fira que reuneix productors agroalimentaris autòctons i de qualitat. Dels embotits i vins d'altres edicions s'ha volgut ampliar el repertori per donar cabuda a tots els productes que s'elaboren de manera artesanal al municipi de la Llacuna.
Els assistents han trobat una zona gastronòmica amb degustació de vi, formatge, mel o carquinyolis de la Llacuna. També hi han trobat la zona de mostra d'oficis, tallers infantils i intercanvi de plaques de cava, entre d'altres activitats. Amb aquesta iniciativa, l'Ajuntament de la Llacuna vol donar a conèixer la qualitat dels productes del municipi, impulsar la seva comercialització i també promoure'n el consum. Durant aquestes setmanes es celebren les festes del Pilar al barri de la Font Vella d'Igualada. Les celebracions van començar amb el repic de campanes i la cercavila del dia 6 d'octubre, i des de llavors s'han organitzat multitud d'actes festius. La Diada de la Puntaire, les matinades dels grellers de Sitges, les ofrenes florals a la Verge del Pilar o la xocolatada de la plaça del Pilar són algunes de les activitats que ha organitzat la Comissió de Festes per l'edició d'enguany. Els actes de clausura de les festes del Pilar seran durant aquest cap de setmana, amb el 23è Mercat de la Puça de dissabte i la tradicional Pescada Sorpresa, una excursió incògnita per als veïns i amics del barri que sortirà diumenge a les 7 del matí de la plaça del Rei.